Aquests dies, però, la notícia al carrer són les baixes temperatures. Les ha provocat una invasió d'aire fred que es va iniciar el passat dijous, quan un potent anticicló situat a les Illes Britàniques va començar a impulsar aire fred de l'interior del continent. Això va provocar ratxes fortes de vent als dos extrems del país i a zones elevades, però també va fer que les temperatures baixessin a les zones més baixes. Des de diumenge ha estat glaçant intensament a la zona agrícola de Gavà, amb temperatures per sota de zero que s'han mantingut fins la matinada d'avui dimecres. Tot plegat ha afectat molts conreus que havien brotat aquests dies aprofitant la falsa primavera de les darreres setmanes. La matinada de diumenge va glaçar a la zona agrícola de Gavà durant més de 8 hores, una xifra que feia temps no es donava. Però el més important és que des que va començar aquest episodi de fred, a finals de la setmana passada, ja portem 5 dies consecutius del que coneixem com una glaçada negra. Unes glaçades que han fet malbé plantes que ja eren a punt de collir o en ple desenvolupament, com ara les faves o la carxofa. Aquests 3 dies doncs, hi ha hagut unes glaçades que no hi estàvem acostumats. N'hi havia hagut, jo molts anys enrere recordo que n'hi havia hagut, però està clar, en aquest moment, després d'un bonanç que hi va haver-hi, que va fer un temps que possiblement tampoc no era la dient pel temps, fa aquest canvi i passem a temperatures de 0 graus, de sota 0 graus, i llavors resulta que hi ha moltes plantes, moltes, que pràcticament quedaran, jo diria, totalment segades entre elles. Les carxoferes és una planta que rebrà les conseqüències total. Com veiem aquí, que l'escarxofa pràcticament està totalment cremada. Ja va venir pels vols de la Puríssima, va fer aquell fred, però després va fer unes quantes setmanes que, déu-n'hi-do, va fer unes temperatures bastant bones. Llavors, poder les plantes, al fer temperatures així que ja estaven bé, podien treure una mica de brotada tendra, i ara, al haver vingut aquest altre fred tan fort, tota aquella brotada tendra és la que ha quedat glaçada i, esclar, és el més perillós, no? Que si, quan les plantes venen ja enfortides pel fred, doncs resisteixen més, però haver fet aquella mica de bo els ha perjudicat més, no? El sol de mig matí ajuda a recuperar la temperatura i d'aquesta manera salvar sobretot les plantes que creixen sota terra, com ara la pastanaga.